Banquet apropa la música que sona més a prop teu. Banquet ofereix el diari de la música.com. A quin ritme es va l'esquena d'un elefant? En més 6 segons. Es va tota la velocitat que es vulgui, tant es pot anar ràpid com es pot anar lent, però sobretot doncs, amb molta consciència i amb un pas més acompassat i més cap a la felicitat. Puc perdre el control. Quina hi va trobem al teu nou àlbum? Jo crec que segueixo sent la mateixa, però potser amb una mica més de seguretat, una mica menys melancòlica, una mica més també l'estil més com de banda de rock, no? I doncs això, potser és menys poètic i és més, té unes lletres més realistes. Un tema que recomanaries especialment seria? Doncs potser diria el Perdona'm si és que pots, que podria semblar una cançó d'amor i en canvi no ho és. I doncs és això, no? És demanar perdó a algú doncs, que és la persona que més et pot estimar, sense que sigui la teva parella. I doncs això, no? Demanar perdó per haver-li fet mal i que esperant que et comprengui, no? Quin record té la música que neix aquí a Granollers i al Vallès? Jo crec que hi ha bastant de tot, que ja en surten molts grups diferents. Tot i ser de Granollers, jo no em sento ni molt d'un lloc ni d'aquí ni d'allà. Vull dir que sóc una persona que crec que sóc una mica intemporal i que tampoc m'ubico molt amb els llocs. Però bueno, dir que sí que a Granollers i al Vallès doncs, hi ha grups i hi ha gent amb ganes de fer cançons i bandes doncs, que van fent coses, no? Cantautors sembla que estan de moda. Això t'afavoreix o enterboleix la teva carrera? Hi ha un estil molt de moda, que és més doncs, el pop o l'indie, i que se l'estàtica tant com cançó d'autor, algunes vegades, i jo, no sempre és així, no? Una cançó d'autor jo entenc que és allò que fa sobretot una persona, no? Jo crec que és un moment que sobretot es recolzen moltes bandes, doncs això, no? Amb aquest costumisme i amb aquest estil de música, no? Jo estic una mica lluny d'això, ni per bon ni per dolent. Bastant diferent de lletres, de manera d'entendre la música, i això sí que em fa que ara em costi doncs, aconseguir bolos i una mica de recolzament. Però bueno, vaig canviant també la meva manera de fer cançons, la manera de dir, independentment del que es porti i del que es recolzi, no? Ja toquem el 2012. Projectes d'any nou? I estic preparant un parell de projectes diferents. Un és seguir amb les cançons que ja vaig fent, però doncs, produït per la meva banda mateixa, sense productor ni tot això, i amb unes lletres i un estil crec que bastant diferent del que he fet. I al mateix temps estic preparant un altre disc, que no sé quan sortirà, potser no tan etiquetat amb cançons catalanes, no? Una mica sense límits i més universal.